Propera parada, Barcelona, Plaça Espanya. Correspondència amb Metrolínies L1 i L3. Atenció, si us plau. El tren finalitzarà el seu recorregut en aquesta estació. Propera parada, Magòria la Campana. Tren direcció Can Ros. Propera parada, Ildefons Cerdà. Atenció, si us plau. Des d'EFGC us preguem fer un bon ús de les nostres instal·lacions. El civisme és per a tots. Gràcies per la vostra comprensió. Propera parada, Europa Fira. Correspondència amb Metrolínia L9 Sud. Propera parada, Gornal. Correspondència amb Rodalies Línies R2, R2 Nord i R2 Sud. Propera parada, Sant Josep. Atenció, si us plau. A FGC ens importa el benestar dels nostres passatgers. És per això que preguem a tots i a totes que tingueu cura dels vostres objectes personals. En cas de robatori o violència, truca immediatament al 112 o al 012. Gràcies. Propera parada, l'Hospitalet Avinguda Carrilet. Correspondència amb Metrolínia L1. Propera parada, Almeda. Propera parada, Cornellà Riera. Si camineu durant 10 minuts, trobareu l'enllaç per tram. Propera parada, Sant Boi. Propera parada, Molí Nou, Ciutat Cooperativa. Atenció, si us plau. Cediu els seients reservats per a les persones que ho necessitin. Fem civisme i fem mobilitat. Gràcies. Propera parada, Colònia Güell. Recordeu que l'ús de la mascareta ja no és obligatori al transport públic. Tanmateix, Sanitat recomana que si presentes símptomes relacionades amb el Covid, posat a la mascareta. Cuida't i cuida a tothom. Gràcies. Propera parada, Santa Coloma de Cervelló. Propera parada, Sant Vicenç dels Horts. Propera parada, Can Ros. Atenció, si us plau. El recorregut d'aquest tren finalitzarà en aquesta estació. En aquesta estació podreu agafar les línies S4 Olesa de Montserrat, R5 Manresa Baixador i R6 Igualada. I si voleu anar a Martorell, podeu agafar la línia...